És un escàndol. Els has escoltat? Aquí. En Marta i Menga. Marta i Menga? Només els fa falta l'erenga. L'erenga? Marta i Menga, el podcast juvenil de la Plana Ràdio, que pots escoltar dimarts a les 9 de la nit i dimecres a les 10 i mitja del matí. Presentat, editat, explicat, embolicat per Roger i Enia. Segueix-los a Instagram, Marta i Menga, _podcast. I... al lío! Bon dia. Bona tarda. O bona nit, segons d'hora que mos esteu escoltant. Bueno, bueno, Roger. Jo estic molt emocionat perquè per fi ha arribat el dia. Per fi ha arribat el dia, capítol 8, en el nostre primer invitat. I vaya invitat. Sí. Bueno, com sabeu, nosaltres som Marta i Menga, que som dos amics que ens trobem als estudis de la Plana Ràdio, i ja tocava. Ja tocava. Ja tocava. Que viene un capítol interessant, un tema que mos encanta, en una persona que també mos encanta. I que segur que mos donarà molt de joc. Vinga, perquè va. En sap molt. Diem algo d'ell o fem que passe? Diem algo. Diem sí? Algo per crear hype. Pues bueno, el nostre primer invitat és de les Terres de l'Ebre. Uh-huh. És periodista. En una gran experiència i segur que en anècdotes molt interessants. Ha col·laborat a programes de ràdio molt coneguts. I també ha sigut presentador d'una cosa també d'aquí a Santa Bàrbara, que en parlarem. Uh-huh. Redactor, reporter... I bueno... I hem dit prou. I hem dit no? Prou. Perquè avui aquí tenim una... Farà una aparició estel·lar, el nostre primer invitat... Jaume Borja! Això és molt de tele, ho sé que estem a la ràdio. Perdó, perdó. No passa res, que també ens veuen. Ah, claro, és veritat. Home, que això és super... No 2.0, 4.0. Sí. La primera pregunta, Jaume. Com estàs? Superfeliç. D'estar aquí amb altres, en lo futur de la Plana de Ràdio de Santa Bàrbara. Estic feliç perquè també ho sento a casa meua, perquè sabeu que tinc una vinculació superestreta en la jefa, en la patrona de la Plana Ràdio. Mm-hmm. Bueno, que estic feliç, que m'enrotllo. Passa res. Mira, ja que estàs feliç, potser ara no estires tant. Perquè no sé si has mirat els nostres programes. Escolta, però em pensava que això era Marta i Menga i no Sálvame Deluxe, que ha estat mort i enterrat. Que també en parlarem. Sí? Home, ne parlarem d'això. No sé si has vist els nostres programes, però tenim la primera secció, que és la de l'inici, la que trenca el gel. Sempre comencem en un joc. Sí. M'encanta. Que és un joc que el coneixeràs. Se diu matar, casar o besar. Uau. Llavors... El que fem nosaltres és traiem els noms d'un bol on estan els noms de tots els nostres seguidors de les xarxes socials i llavors ens hem de mullar. N'agafem tres cada un, en un ens casem, l'altre matem i l'altre el besem. Així. Però avui te toca a tu. Tenim tres noms per a tu, especialment dedicats per a tu, i tu hauràs de decidir si mates, te cases o beses. Vale, o sigui, si mato en esta persona, si em caso en ella o la beso. O la beses. Tres persones diferents i a cada I una... I són seguidors del... No, te'ls han... Los coneixes. Ah, els han fet especials per tu. Vale. Passa-li-lo... Bravo! Aquí tens los cartells. És que, escolta, Marta i Menga és un producte superexportable a la tele. Bueno, que ja és tele perquè la tele també com a... La tele lineal, la ràdio convencional estan, no morim, però s'estan reformulant. Sí. I llavors això, jo vinc, quan vinc a la Plana Ràdio, vinc en la ment més així vintage, però sí, que això ja és... Mira, mos veuen a tants de puestos, és no? Que és millor que la tele. D'aquí a la pija i la quinqui. Pues sí. Perquè tu mires la resistència? No. Una mica? No. És que els invitats porten regalos als que col·laboren. Veus? Per això no l'he portat. Molt malament. Bueno, el segon invitat a veure si m'ho porta algo. No sé què passa, ja tornaré. Vale. Així portaré el regalo. Però no sé què passa, que tot el meu voltant sí que mira la resistència i és superfan, però jo no sé per què, tot i que és un gran professional i evidentment ha creat un estil, un format, sí. Però jo no acabo de connectar en... En el tipus de programa no tinc feeling en David Broncano, no sé per què. Que veig que és un gran professional, però a mi, quan riu tothom, jo no ric, per exemple. Sí, trobo que l'has de pillar, eh? Sí. Que...
Sí, o entres a la seva onda o te la mires encara de què fas en la teva vida. Sí, però bueno. Sí. Vamos bueno, a ello? Sí. Vinga, va. Tenim a Mari Pau Huguet, que bueno, que ja saps que és presentadora de televisió. Mm-hmm. Després tenim a Sofia Cabanes. Vale? Mare, però un moment. O sigui, no puc repetir. No. Accions. No. Que Sofia Cabanes és periodista de les Terres de l'Ebre i que ara està treballant a la Vall d'Aran. Exacte, és periodista internacional ja. Internacional. Sí. I, per últim, a Rosa López. Dios. Ala, que mal! Andalusa, que va ser guanyadora de OT1. Ara que OT ha tornat. Ara sí, que justament! Ahir mateix? Sí. Així que ja, bueno... Vinga, comença farem? Per on vulgues. Per on comences? Mare, quedaré fatal, eh? Perquè en algú quedaré fatal. No passa res. Les etiquetarem a les 3. Ah, sí, molt bé, bravo, eh? Sí o no? Sí, Damon, bravo. Però això és supercruel. No passa res. Ai, ho faré, o sigui, me mullaré. Home, i tant. Perquè, o sigui, els convidats estos que diuen «Ai, és que no puc triar i tal...» És com no molen, són pesats, no? Vale. Correcte. Vale, a veure. Comencem forts? Aquí mates. És que, claro, mare. A veure. Vale, vaig a dir una cosa. Mira o no? Mira. A quina? A les 3. A la que vulgues. No? Vale. Mataré a Sofia Cabanes perquè... Un moment, no, però puc explicar, no? Hi ha motius. Sí, home. Mato a Sofia Cabanes perquè crec i vull creure en la vida eterna. I el que vull és que quan... Evidentment, aquí estem... És un impàs de temps de la nostra existència. Quan la meva essència, el meu esperit, transcendís que jo el que vull és trobar-me-la i estar junts tota la vida. T'ha quedat... Joder, que bonic! T'ha quedat superbé! Trobo que no per això mato a Sofia. O sigui, brutal. I a més que per Sofia Cabanes mato! Molt bé! Vale? Increïble. Perfecte. A més que això és molt xungo, jo dic, però he d'estar... A veure, o sigui, no. Claro. I s'ha de transformar tot en positiu. És sí. O no? Vale. Sí. Aquesta capacitat m'ha encantat. Molt bé. Me caso. Bueno, jo em casaria, abans que en Mari Pau Huguet, me casaria en Tere Giné. ¿Vale? Però, vale. Claro. I ara ella deu pensar, no parles de mi, que jo aquí no estic en este programa. Vale, és igual. Sí que està, sí. Però me casaré, com en Tere no puc, també em casaré molt a gust en Mari Pau Huguet, que compartís en Tere, que són com les meves dos referents professionals. O sigui, jo estic aquí i treballo del que treballo gràcies o per culpa d'elles, perquè jo les veia i dia, mare, per favor, jo vull ser com elles. Que guai. Llavors me caso amb Mari Pau. Perfecte. A més, molaria així com... Bueno, Mari Pau és com la pubilla de Catalunya. Sí, no? Tu saps de repent que jo em cas en Mari Pau, que seria no està previst brutal. Que em cas en una Mari Pau, saps? Vull dir, seria com... Alguna portada ocuparíem, vale? Pernella. Claro. I... És que trobo que Rosa besa molt bé. Sí? Sí? Sí, no ho he provat, eh? Però llavors és com... De què la coneixes? Doncs pues la conec de... Perquè la gent potser està flipant ara mateix, en plan, perquè l'han ficat amb la Rosa. Vale, claro, pues la vinculació és... que em vaig enamorar d'ella mirant Operación Triunfo fa 22 anys, que vosaltres... Claro, vosaltres no havíeu nascut! Sí! No, un any, teníem no, un any. No, però bueno, claro, però és igual, és com si no haguéssim nascut, no hi ha consciència. No. I amb biberons en aquella època. Sí. Ella va néixer com a artista el 2001, quan vosaltres éreu bebès, que fort, i jo em vaig enamorar d'ella allà, i llavors com ha sigut la banda sonora de la meva vida, o d'una part important de la meva vida, jo tenia com moltes ganes de conèixer-la, i al final també per la professió, i una cosa que sóc, que és, ho he de reconèixer, sóc molt pesat, i llavors és com que necessitava conèixer-la. I després per feina mos vam acabar trobant, vam coincidir en un mateix lloc de treball, i d'aquí que la conec, i hosti, és com, va ser idolatrada a... Exacte, de ser fan, de que ella fos la teva ídola, tindre-la... Com amiga. Davant teu, sí. Com una persona real i compartir real, una relació. Compartir sí. Llavors, com també sempre me l'estimaré molt, doncs... Molt bé. No sé, és com... I ella, a banda, trobo que és molt donada als picos. Vull dir, que no s'assustaria si de repente li digués «Ven aquí, que te morreo». Molt pues bé. Ah, mira. Pues també podria anar-te jo. Te quiero morrear. I punto. Perfecte, ho has fet perfecte. Molt bé. Hem començat forts, però ara... Qui és Jaume Borja, no? Qui és Jaume Borja a partir d'un joc? Vale.
Nosaltres... el mòbil perquè vull fer promo de Marta i Menga i s'ha penjat ja l'story. Sí? I com vosaltres sou tan digitals, és com... Digueu-me perquè la gent ho sàpiga, els vostres comptes personals, també. Vale. R. Franquet. Sí? I punto. Ell se diu així. Ja. R. Franquet, molt bé. Sí. Ràpid i fàcil. I jo, el meu nom al revés, Aine, A-Y-N-E. A-Y, vale. Sí. Molt modern. Doncs. O sigui, Enya és en Y, sí. Brutal. Sí. G de García i R de Rosales. Aine, G-R. Vale, perfecte. Etiquetarem també, mencionarem a Teix Illa i a la Plana Ràdio. Bravo. I a Antonio Llés, perquè és el que claro. Ho he dit. Claro, i Antonio Llés. Sí. La meva amica Antonio, que després tinc un missatge per a ell. Abans vale. de que s'acabi el temps, recordeu-me que li he d'enviar. Tengo una carta per a ti, Antonio. Vale. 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 Te prometo que ho direm. Per favor. Vale. Pues sí, qui és Jaume Borja? Però ho volem fer en un joc. Perfecte. Nosaltres, quan vam arribar aquí, mos vam presentar... Com vos agrada jugar, eh? Jo no sabia on venia, realment. No sabia on venia, vale. Però això és fàcil. Sí. És el joc de les tres veritats i una mentida. Mm. I et volem conèixer a partir d'este joc. Així que vull que mos digues tres veritats sobre tu, sobre la teua professió, sobre tu, com ets tu. Sobre gusto, sobre sí. lo que et vingui de gust. I una mentida. I no digues quina esquina. Claro. I després, nosaltres intentarem endevinar la mentira, sí. però tu pots deixarem... dir-nos si és la mentira o dir-nos, pues, viviu en, la... en el dubte. O si no, que els nostres seguidors... Que la gent aposte quina sí. és la mentira. Vale? Mare, mare, mare. Sou joves, sou guapos, m'arriba la vostra bona energia, però teniu un punt de crueltat, eh? Es que... En cada part d'este programa. Mos encanta el salseo, però... Espera't. Vale, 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 va. Vale, vinga. Ja pots? Ja? Sí. I tant. Vinga, primera cosa. Soc de Jesús, un poble que està al Baix Ebre, a les Terres de l'Ebre. Vale. I gràcies a la gent, aprofito... Crec que m'he donat les gràcies suficients perquè al meu poble es fa cada any un certamen, un concurs, hi ha un acte que es diu Jesusenc de l'any i gràcies als vots populars de tota la gent, bueno, de tota la gent, almenys algunes persones, van votar-me i vaig ser Jesusenc de l'any. Que guai. Vale, això pot ser veritat bueno, o no, que guai o no? Uau. Que guai o no? Vale, vale. Vale. Però bueno, si no fos veritat m'encantaria, realment. Perquè estic superagraït. Vale. Dos. Mon pare és advocat. I molta gent no ho sap, però jo, abans d'estudiar periodisme, a casa em van obligar a estudiar dret. Perquè era la feina de mon pare i em va dir, no, no, no. Això de periodista és molt incert. Jo vull que abans siguis advocat i després ja faràs el que vulguis. Vale. Però vas començar? La carrera? No, no, la vaig començar i la vaig acabar. De dret. Uau. Sí, sí, sí. Vale. Vale. Perfecte. Tercera. Vale. Miro la musa perquè la musa les sap totes. Vale, vale. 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 Quan vaig anar... Vaig tindre la sort una vegada d'anar... a Lisboa per a cobrir Eurovision, que és una de les grans passions de la meva vida. Soc super friki eurofan. I... com era això? Sí, me van pagar els vols perquè anava a través de Radio Flashback i llavors, bueno, te'l paguen perquè vas a treballar, no? I... just jo agafava el vol un dijous i tornava en dilluns. Eurovision és dissabte. Vale. Però... jo havia de marxar en dijous, però al final no vaig poder marxar en dijous perquè em van demanar si podia anar a un programa de tele a comentar Eurovisió a Barcelona. I no vaig agafar el vol de dijous i vaig dir, igual, doncs ja ho apanyarem, m'agafo un vol d'anada i després torno dilluns. I al anar a tornar dilluns, jo no ho sabia, però si no agafes els vols d'anada i tornada has d'agafar els dos. Si no et presentes a l'anada, automàticament se cancela la tornada i em vaig quedar penjat com un fuet a Lisboa. No m'ho crec. Que fort, vale. I ja està, o quatre? I queda una altra. Una altra. Dos veritats, o sigui, era... Com era ja? Tres veritats i una mentira. O sigui, en teoria, dos de les que has dit són veritat i una mentira vale. o no? La tinc la quarta. Vale. Perfecte. Tots són veritats, en realitat, eh? Vale, vale. Vale. Bueno, és el paper que he de fer, no? Claro, claro. Vale. Llavors entenc que aquesta serà la mentida. Aquesta... No, no. Aquesta és veritat, també. Aquesta serà la més curta, perquè no paro d'enrotllar-me, les faig llargues. Me vull jubilar a una biblioteca. Per què? No vull jubilar-me com a bibliotecari. Sí? Uau. Uau, vale. Perfecte. Home, però jo, tot i que és molt interactiu, este programa m'agradaria saber si l'encerteu vosaltres. Sí, no? Podem jo, o no? Vale, va, jo aposto... Tu per quina? A veure, canvi. Ja, ja, ja.
Bueno, és que ara la Musa me llança més inputs. Però este programa és l'ideal per a parlar d'això que m'acabes d'ensenyar. Jo, pots parlar de lo que vulguis. Jo aposto per lo d'advocat. Ja, és que jo que hagués fet la carrera de dret i després la d'altre, és que trobo que has treballat com molt de periodista com per abans haver fet una altra carrera. O si no... Esteu parlant ja de la mentida, aneu sí, sí, que és la mentida. Clar, que és o si no, si hi ha una... O potser en esta situació... De Jesús Endel Any, és que sí. Una sí, mitja veritat, una mitja mentida. Potser tu ens pares te van obligar, però tu vas dir, jo advocat no vull ser. Me la suda ser sí. Periodista. Potser és una mitja així. Però bueno... jo no diré res més. Ja... Que ho descobrisquen? Ja... Ah, o sigui que no podem dir-ho. No, no, vale, no, no, vale. No. Però me sembla molt malament que trieu esta perquè no em veu capaç d'haver fet dret. No, sí, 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 sí. No, usa. No, no, no. Jo et claro, veig, cap, te veig capaç, però... Han dit este cada... No! No va plegar olives com a l'estudiar dret, que no, se'n va posar colzes. Penso que tens un caràcter suficient per a dir-li a tons pares no vull estudiar advocat perquè claro. Jo vull ser periodista. Correcte. Jo també et veig així. Perquè, en plan, te veig molta vocació de claro. Periodista. I havent-nos dit lo dels referents i tot això, és com... No vale. Sé. O sigui, això se sabrà a les xarxes socials, sí. No? O al final del programa, si vols, mos ho pots soltar. Vale. Ok, ok, ok. Vale, perfecte. Però vale, ara va. Sí. Ara anem a començar... Entrem en matèria. ...el tema que trobo que saps bastant bé, i és que volem parlar de la realitat o la ficció als mitjans de comunicació, sobretot ràdio, tele, tot això. Però abans mos agradaria saber com vas començar. Tu mos has dit que les teves referents han sigut Tere Giné i Maripau Huguet. Per què? I com va ser això? Mira, és que, claro, jo... Ella sé que a vegades sua i és com, no, prou de parlar de mi, però ara m'ho acabes de preguntar i d'explicar sí, la història sí, sí. Real. Bueno, claro, jo era... O sigui, era un viciat de la tele i recordo, jo tinc molta miopia, porto lentilles, lents de contacte. Estic tan relajat que dic un munt de castellanismes, però bueno, és l'entrevista que estic més relajat, bueno, eh? Però, vale. És que, però és que tu pots permetre, és així també, no? Sí, també... Lo no que està viu i que és real i que parlem al carrer és així, una mica. Venga. L'únic que s'ha de cuidar molt la llengua, llavors sempre vaig en lo palo al cul. Però bueno, la qüestió és que jo de menut, això, tinc molta miopia, 6 i 7. Joder. Dioptries, 6 i 7 i estigmatisme. No... Saps què passa? Que ja em vaig operar del cabell i em vaig posar injertos i vaig pas a pas perquè al final, si no, semblaré Carmen Lomana. Com poca jo, l'etiquetarem també. T'haguéssim pogut nomenar al capítol de operacions estètiques. Com m'encant, vale. Si ho torneu a fer part, vale. Convideu-me. Vale. Vale, per favor. Llavors, jo crec que me van detectar la miopia gràcies a la tele. Jo tenia 3 anys, 3 anyets era un nap i un tap i sempre tenia com una cadireta de plàstic d'estes de la platja de 3 anys, de mida de 3 anys i em posava apegat a la tele. I clar, mons pares un dia van dir potser que li agrada molt la tele, però potser és que no la veu. Claro. O vol estar dins d'ella o no la veu. I vam anar, gràcies a això, exacte, tenia a l'òptica i van detectar tot això, ulleres des de que era menut tota la vida. I cul de got i aquestes coses. Hasta que, bueno, segons vosaltres, me revelo ante situacions, no? Me vaig revelar i vaig dir, prou, s'ha rotllo Betty la fea, necessito portar lents de contacte. I ho recordo com un rotllo el patito feo, sí. Betty la fea, aquell moment, no? Bueno, la qüestió... Vale, m'estic enrotllant molt. Que no, tranquil. Llavors, què era el tema? Ah, gràcies a aquesta tele en la que estava pegat, sí. Ja una mica més gran, mirava programes de Maripau Huguet, que n'he vist, jo crec que els he vist quasi tots, si no tots, i recordo que vull aquesta anècdota, que per a mi és com molt més potent i té un pes molt sentimental, molt emocional, no? Recordo, soc molt fan de les teles locals, ho era i ho soc ara. I llavors mirava Canal 21, quan estava Roquetes, l'original, el primer, i recordo veure a una presentadora de tele, a un plató de color lila, sempre en aquelles ulleres, glamour, tal, i que també sortia al carrer i feia com cobertures, i de repente vaig veure que venia a la fila de l'oli de Jesús i vaig dir, estàs la meua? En serio? No, no, no. Això és veritat, eh? Vale, vale. I dic, sí, sí, sóc d'estos. Ja t'he dit que sóc molt pesat. Ja no em coneix tant. Però així, jo no, així les coses s'aconsegueixen. Claro, claro. No, ets pesat. Claro. Ets anar pel que vols. Sí. I vas anar. Sí, estic d'acord. És que al final pesat té com una connotació negativa, però claro. És veritat, s'ha de veure des d'esta part positiva. Correcte. També, a banda de parlar amb Antonio Ollés, vull dir quin és el meu somni. Vale. Que ja no tinc temor de dir-ho, perquè com no s'ha complit sense dir-ho, ara ho vull dir molt per a veure si ho aconseguim. Vale. Claro. Un dels meus somnis. Nos invocarem. Vale. La qüestió és que vaig convèncer una amiga, tal, anava a la càmera, perquè a banda ja era com, ja que si vaig a perseguir-la, doncs ho immortalitzem. Claro,
I recordo perseguir a Tere Giné per la Fira de l'Oli de Jesús, que no de Santa Bàrbara, i dir-li, superemocionat, jo crec que vaig plorar i tot. Tere, és que m'encanta el que fas, soc superfan teu, te volia conèixer, rotllo. Per a mi era com, per a mi era com molt fort poder retocar, rotllo, existís. I ella tot això sua i diu, ai, t'odio prou pesat, però és que és veritat. Jo, saps que a un d'aquells programes vaig anar? Jo me'n recordo que de petit m'hi van portar. A Canal 21? Sí, veritat. Que va vindre Papa Noel, jo estava allí. Roger ha vist, o sigui, té un somni, o sigui, ha tocat coses... Vamos, que tu la vas veure en aquell plató que jo mai vaig arribar a anar al plató. O sigui, t'odio ara mateix. L'enveges. Que pues fort! Sí. I era un plató, Musa, que això no m'han parat mai tant al detall. Bueno, perdó, però un moment, era un plató superxulo perquè tenies dos sets. Com un set en cadires i un altre en butaques de color lila. Bueno, era molt innovador per aquella època. Jo no sé de què em era visionària, aquella tele. I Tere Giné, també. I aquí està. Vale, prou, no parléssim més d'ella. Vale. No em traguéssiu més el tema. Vale. Pues, bueno... Perdó, perdó. No, no, no. M'havíeu preguntat que com era això de... Com era? No, que com havies començat a tot el mundillo. Vale. Pues bueno, per culpa de gent que admirava. Per culpa o gràcies a... Perfecte. Exacte. Vos encanta. Muy bien. Vale. És tele, no et cregues res. Tot és guió. És veritat? És la típica frase que quan mires qualsevol programa, tipus reality shows, com sí. Supervivientes, sí. Gran Hermano, Sálvame... Tot, Mujeres Unidas i viceversa. Jo fico la tele i mon pare me diu, del que et diguen, res. No, és que no, està tot no et cregues res. Però tot, això també pot passar en els programes de ràdio. Jo baixava en el cotxe avui i estava escoltant a una ràdio un sorteig. Mm. Estem regalant entrades a PortAventura, però per a concursar has d'enviar una nota de veu. Després, no és sorteig. Veritat que tothom entra dins d'aquest sorteig o trien ells a qui volen? Tu saps alguna cosa d'això? Tot és veritat o mentida? Què passa aquí? I bueno, volem que et mulles, claro. Vull explicar que, fora micros, abans de començar lo super directe de Marta i Menga, no sé, ja m'heu plantejat una mica que aniríem per aquí els tiros i us he dit... No us creguéssiu res, que tot és mentida. Claro, això ho dic des de la impulsivitat sense filtre, però seria poc responsable i no seria just que jo digués això treballant del que treballo i estan dins, no? Sí. Però sí que és veritat que hi ha... Jo crec que també depèn a quina escala, a quin tipus de mitjà, a quin tipus de format, però sí que és veritat que moltes vegades allò que es vol vendre com a natural està pensat, provocat i forçat. No? Sí. Tu m'ho podries posar un exemple? Estava, mentre vos estava dient això i mirant vos als ulls, estava pensant, perquè m'ha vingut com un flash d'algo de dir... Jo, per exemple, recordo... A veure? Espera, espera un moment. Què era? Bueno, digues, digues, digues. Que fa unes edicions d'Operació Triunfo, va sortir com qui serien els nominats... Avui vos explicaré una exclusiva d'això, que no he dit mai perquè... Perquè, per respecte, però t'explicaré una cosa d'Operació Triunfo. Però vale. Digues, digues. Doncs pues van sortir això, uns... Se va filtrar com una foto sí. Que el jurat ja tenia com tothom, tots com els que hi havien de passar i qui no abans de la gala. Sí. Cert, és veritat. I crec que va ser, me'n recordo això, és que sóc molt friqui. Va ser friqui 2000... de 2017 o, 2000... o 2017. O 2018 o 2020, sí. Sí, 8 sí. O 20, perquè estàvem a la carrera, me'n sí, recordo sí, sí. Un munt. Que fort. Me'n recordo d'este moment perquè jo estava vivint a Barcelona i era... A qui se li va colar, qui se li va filtrar, perquè li van fer una foto com de stories a una dels membres del jurat i era Brisa Fenoy, que era jurat convidada. Ah, sí. Sí. Vale, llavors, què passa? Jo he viscut... és que ara me vindrien molt més exemples, però ara allò que quan te ho demanen exacte no et ve, no? Però sí que tinc un lleuger record en algun moment... No sé com va ser, però jo que... No sé quin programa estava treballant, i en teoria m'estaven preparant algo que jo no sabia perquè l'important o el que quedaria bé és la meva reacció espontània, de repent... Te'n vas enterar? Mira, ja ho sé com... Vale. Uf. Això damunt està relacionat amb Mari Pau, eh? Me fan temor les energies de la Plana Ràdio. Fortíssim. Explico dues coses, vale. Explico dues coses. Ah, bueno. Esta em pensava que no l'explicaria mai. Doncs pues mira. Sempre hi ha una primera vegada. Vale, és que explicaré moltes coses. Però mira, la qüestió és... jo, aquest estiu passat, crec que va ser aquest estiu passat, sí, feia una secció que es deia l'amic del famós, era tele, era TV3, i era l'amic del famós que era conèixer a personatges famosos de casa nostra, però no entrevistant al protagonista, sinó a gent del seu entorn. Rotllo, l'amic de... Va vindre l'amiga de Rosalía, una de les persones que ha treballat en ella i tal. L'amiga de Shakira, van fer no sé què. I van fer una secció especial que era les amigues de Mari Pau Huguet. Claro, esta l'havia de fer, obligatòriament. Sí.
I com Mari Pau Huguet encara és personal, perquè Mari Pau Huguet segueix treballant a TV3, és personal de la casa, vam pensar, l'equip i jo, el que podríem fer és que, com és una persona de la casa, a banda de que vinguin les seves amigues, per un altre costat que vingui Mari Pau, i de repente, de sorpresa, les ajuntem a plató. Això no passa res perquè jo em vull ficar al primer de la llista. Tots cometem errors i tots ens podem despistar. Per un error humà, quan jo ja tenia en sales separades, ja teníem, no jo només, sinó tot l'equip, en sales separades a les amigues de Mari Pau i a una altra sala a 2 quilòmetres a Mari Pau perquè no es cruzessin abans d'hora, de repent jo estic en les amigues de Mari Pau, ai, que guai hagués sigut que ella pogués vindre, no sé què, com fent el paper de la meva vida, Jaume Cruz, Jaume Penélope Cruz, vale? I de repent entra una persona de l'equip i diu, no sabia que venia Mari Pau? Mira, claro, la que me vaig voler morir. Bueno, sí, l'hagués... Mira, on està? La mates. Lo mates. Cadàver, vale? Sí. Cadàver. Total. Uau. Però no, evidentment, perquè m'hagués pogut passar a mi, però en aquell moment vaig sentir molta ràbia, molta impotència. I, claro, què vam demanar? Mare, això ho estic explicant. Després va quedar molt xulo igualment, perquè s'estimen molt i feia temps que no es veiem, vale? Però, va però demanar... vam demanar a elles... No, no, rotllo, feu veure que no ho sabíeu. Claro. Per tant, això que confirma la teoria de que tot és mentida. Ja. Yeah. Sí. Sí. Què n'opines? Vaya ràbia. Bueno, pues lo que hay, sí. Pues donaré més temps avui, però anem, ja, anem accelerant, eh? Vale, va, vale, molt ràpid. Va. I, demà Operación Triunfo. Mm. Jo no ho he vist en directe, però m'han explicat... és que això deu passar a tots els concursos, però yeah. Que... Pues, en lo, llamades telefòniques, SMS, qui marxa, quién serà l'expulsador? Salvar Enya, salvar Roger. De repent m'expliquen que en certs moments de la història d'OT... Saps allò quan diuen cerramos las líneas? Sí. Que les han cerrado quan marxava el que els interessava. Perquè els percentatges van variant. Sí. I de repent de dir, avui tanquem-les ja, que marxa fulanita i és el que volem que marxi. Clar, ells decidissin quan s'acaba sí. De... Claro. Quan se talla la cosa. Claro. Vale. Sí. I sí, també, sí. Algo que mos interessa molt, i a canvi de tema, és coses que hagués fet tu a la professió incòmodes. En plan, per exemple, pues mira... Ara me fan parlar d'això i no m'apeteix gens. O fer de reporter, per exemple, anunciant una mort. I dius, uf, i això no... Què? Mira, l'etapa... ho faré molt ràpid, perquè ara és veritat que hauríem d'anar resumint. Però l'etapa... una de les etapes on més he après, però també han sigut més dures emocionalment per a mi, ha sigut quan treballava de reporter, de redactor i reporter, a 4 al dia. Des d'aquí, si algú m'escolta de 4 al dia, de la productora Unicorn i en general de Mediaset, per a mi va ser un somni poder treballar allà i només tinc paraules d'agraïment dels llocs on, a nivell de condicions on més cuiden el treballador. Però, Roig, he dit una cosa. Jo recordo, en festes de Nadal que em tocava treballar, anar a entrevistar a la mare d'una víctima de violència de gènere, però que havia sigut víctima d'un tret. O sigui, la seva parella, a la nit de Nadal, si no recordo malament, a Elx, al País Valencià, la seva parella, el seu nòvio, un home, li propina un tret a la noia i la mata. I haver d'anar a les 24 hores, màxim 48, i posar-li el micro a sa mare i dir-li com claro. Te sientes? Pues, la resposta és òbvia. Però haver de fer aquestes coses a mi em va marcar molt. I és un dels motius pels que vaig decidir com tancar el cercle i tancar l'etapa. Vaig aprendre molt, però són de les coses que menys... Pues, si m'haguessin dit, realment tu et sents bé fent això? No. No. Sí, comprensible. Molt bé. Pues bueno. Com tu que estàs... Ara m'has posat una mica de mal rotllo per culpa meva. Claro, perquè dius... No, perquè realment... Com enfrontes això, no? Però tu que has treballat per Barcelona, però també per aquí les Terres de l'Ebre. Què tries? Barcelona o les Terres de l'Ebre? Pues si m'ho preguntes ara, què anirà? T'anava a dir, digues un pro i un contra de treballar un puesto i l'altre i... Ah, treballar. Sí. Sí, treballar. Ah, treballar en pensar que viure. Viure us anava a dir, com ja soc vell d'en 34, si hagués nascut al 99 i ara en tingués 24, us diria, vull anar-me a Barcelona, Barcelona, però ara tinc unes ganes loques d'estar sempre aquí. La qualitat de vida aquí és brutal. I trobes que se pot treballar a Barcelona vivint a les Terres de l'Ebre? Absolutament, és el que estic fent ara. Vale, i què? Com ho portes? Tema transport i aquestes coses? Pues, des d'aquí, Josep Maria Chavarria, IFE Tours. Jo desitjo ser la imatge de... Aquí, vale. Desitjo ser... senyor Chavarria, la imatge de la IFE, o sigui, és molt fàcil. Jo faig publicitat i vostè em paga els viatges, és que estic sempre a la IFE. Molt bé. I gràcies. Una col·laboració. No em posaré en política. Però bueno, gràcies a Pedro Sánchez fa un any que agafo el tren gratis. Correcte. I des del 2024 ho prorroga. Sí. O sigui, que a mi ja m'interessa. Perfecte.
I també ara, és guapo. Bravo, bravo. No. Com és possible posar amunt i avall? Com claro. Si fosses una... Ma... Ah, bravo! Pedro! Pedro! No. Saps què dia? Ma rabes iaia. Pobre, ma rabes iaia quan ja era molt gran. Això m'agrada explicar-ho perquè són coses naturals i quotidianes. Ma rabes iaia era molt gran, ja, pues, l'última etapa tenia problemes d'Alzheimer i tal. Bueno, no tenia problemes, tenia Alzheimer. I les seues filles, que era, una d'elles era ma iaia, se la tornaven una setmana a cada casa. I sempre dia, vaig amunt i avall com una pilota. Doncs pues mira, jo igual. Vas amunt i avall com una pilota. Pobre. Muy bien. Pues bueno. Jo trobo que ja hem parlat prou, no? Sí, de... sempre podem fer un Realitat o Ficció 2.0, perquè claro. Hi ha moltíssimes coses més a parlar. Sí. Però ara te volem invitar a passar a la nostra secció de... El lío. Liemos. Però, claro, ja que avui... M'encanta esta cançó. Sí, és que és bona. Levantando las manos. Sí. Ja que vale. Tenim a un invitat, també anem a posar-te a la corda fluixa. Volem... Perdona, com no. Si, pues, si no em parà. Bueno, no, però encara més. Però que estic suat. Mira, bueno. Me vaig a traure això i tot, sí, eh? Sí, però mare, mare. Mentre t'ho expliquem. Mentre expliquem. Avui hem decidit fer una secció que és tria. Tu, Nato... Per cert, teniu una directora molt dura, eh? Papers i tot, sí. Indicacions... Sí, mos això és pitjor que Telecinco, eh? A mi, mos tira missatgets de quan mos envia missatges, jo em poso nerviós perquè penso, mare... Anem... Ara m'he assustat allò que posen aquí. Vale, vale. Vale, la secció és que anirem llançant preguntes i tu hauràs de triar. Vale? Per exemple, blanc o negre? Ho estàs explicant una mica malament. Malament. Simplement són preguntes curtes durant un minut i mig i n'has de contestar el màxim que pugues. Vale, vale curtes, punto. Les faré curtes. Sí. No, o sigui, no et pots explayar. No és pots. Com, te'n dic una blanc o negre? Blanc o negre? Negre. Muntanya, ja platja. Adiós, així. Pongo por testigo. Ho penso fer perquè us ho mereixeu, vale. Que no paro. Vale. Sembla una persiana. Però tens una opció. Hi ha preguntes que pots dir. La passo. Passo. Vale? Passa palabra. Al final de la temporada farem un rànquing dels invitats que més preguntes hagin respost. Vale, vull guanyar. Vale. A saco, pues venga. Pues a saco. A veure si te les podem llegir totes. Bueno, avui, esta setmana, segur que vaig el primer, no? Home, claro. Sí, sí. Una setmana sí, tirant sí. El primer 100%. Vale, va. Lo minut i mig està preparat? Sí? Sí? Pues sonarà algo quan passi vos... el minut i mig i pum. Claro. Vale? Venga. Tres. A la de tres. Dos. Un. Ja. Menjar preferit. Macarrons. Fred o calor? Fred. Xarxa social preferida. Instagram. Superpoder que voldries tindre? Volar. Peça de roba que més odies? Bueno, teletransportar-me. Vale. Vale. Peça de roba que més odies? Uf, los calçotets quan se'n foten per dins i tot. Animal preferit? Gats. Platja o muntanya? Muntanya. TV3 o Canal Terres de l'Ebre? Oh, Canal Terres de l'Ebre. Cervesa o vi? Vi. Cançó preferida? Ai, mama. La sardana o la jota? La jota. Peli preferida? Titanic. Estació de l'any preferida? Hivern. Lo que més t'avorrix? No ho sé. Lo que més m'avorrix. Passo. Passo palabra. Artista sobrevalorat. Jo què sé... Alejandro Sanz, mare meva. Fòbia més gran. Ah, sí. Les cucaratxes molt... Sí, cucaratxes, que no sé com se diuen ara. Creus en l'horòscopo, sí o no? Bueno, mira, ara porto un collar, Escorpio. Sí, va. Dretes o esquerres? Passa a palabra. Però és que més, perquè això és com política. M'és igual uns que vale, altres, vale, que vale. Foten febre a tots. Vale. Dormir, menjar o follar? Menjar. Quin famós series... Menjar perquè segons quin menjar, orgasme. Vale. Quin famós series per un dia? Miguel Ángel Silvestre, després vos explico per què. Vale, més de 15.000 euros al banc o menys? Més de... Temps. Ara voleu... Que bé! M'he lliurat! Ara quedo com superric. Ja. No. No ho sabrem mai. Ja se sabrà. Quantes n'hi fet? No ho sabem, no? No. Farem el recompte vale. I ho claro. Penjarem a Instagram. Però veus... És que la ment és traicionera perquè és com que és molt fàcil, però de repente se t'activa sí, pensar-ho dos o tres segons. Sí. Vale. Bueno, però ho has fet molt bé, ho has fet molt bé. Vale. Pues ara tenim un altre joc, que és un concurs entre els tres. Jo no sabia que venia el Grand Prix. Claro! És millor que el Grand Prix. I el joc aquest, nosaltres no el sabem, perquè consisteix en que mos posaran unes cançons i a veure qui és el primer en endevinar-les. Oh, m'encanta això! El rotllo passa a palabra. Sí, clan, però no clan. Tenim però com ho tenim, és palmada. Vale, perfecte. Vale? Vale, va.
Jo! Jo la dic, voy a reír, voy a reír. Vivir la vida. Vivir la vida. Vivir la vida de Marc Anthony. Un punt pels tres, sí, no? Va, sí, sí, perquè dels tres n'han fet una. Siguiente. Bravo! Ai, mamà! Ai, mamà! L'has dit. Rigoberta, sí, bravo. T'encanta, esta cançó? Sí, m'he fet mal en los anells d'un euro, eh? Vale, sí, m'encanta. O sigui, és una cançó que feia anys que no plorava en una cançó i gràcies a Rigoberta. Tu volies que anés ella a Eurovisió? Evidentment, evidentment. Jo també. Però mira, però... parlant de ficció-realitat, tot estava... Bueno, per a mi... Tot estava amanyat. Chanel... Sobre les paraules, és que per a mi, o sigui, qui volia que anés la Geno Tanxugueiras o Rigoberta? Sí. Chanel no sabíem ni que existia, ni que era una opció. No. I de repent, sí. Però la cançó que se sentia en aquell moment era Mamà. Sí, però menys mal, també te dic que Chanel va fer un paper de 10 sí, i mos va posar a la tercera posició. I el que fa Chanel està a l'alcance de molt poques persones. Sí. O sigui, fer allò en 3 minuts i no morir-te... En el intento. Sí. Però jo també era del team. De però no sabem mai què hagués passat, tampoc, si hagués anat Rigoberta. No. Perquè... Jo potser que hagués quedat malament. Segona cançó, Tere, que guanyo jo. Fans que pensa que Chanel... Bueno, que Rigoberta no hagués quedat també, no ho sabem. No ho puc cantar. M'he guanyat! Coti per coti. Sí. I l'última? Oye! Llegamos Lucrecia y Machín. Ay, amor, aquí. Machín y Lucrecia. ¿Lucrecia? No lo sé. Con la camarera. Hago del café, seguro. De otra manera. Sopla. Ay, ay, no sabemos. No vull dir, pero trobo que son más a joves. No, es la de la mítica de Lucrecia, de... Que levante la mano quien se quiera salvar. ¡Ah! Cha, cha, cha. Camarera, camarera. Ah. He dit camarera abans, sense saber-ho, però... Sí. Que ho dia. Idea, no l'havia sigut de manera. Bueno, l'última? Vinga. Uf, són superantigues, aquestes, eh? Mas diuen que no és antiga. Jo! Abraham Mateo. Tampoco sé muy bien si la quiero ir. Este es Pablo Alborán. Mira, ya os ha dicho bueno, una cosa. Bueno, yo la he reconocido por la pero no sé. Mira, artista sobrevalorado, Pablo Alborán. ¿Algún mes? Es que claro, era una pregunta que me encanta, pero es de este Sky da medita. Claro. Y así talegando tan, porque es lo primero que tengo tal canto. Sí, pobre. Sí. Shakira, también. Espérala, ¿eh? Sí, vam parlar de Shakira. Nosaltres som Team Piqué. Bueno, jo ni un ni l'altre. Però me fan peres els dos. Però sí, Shakira té ala també, eh? Mira. La vida en color. Ah, clar, que hem de mirar una cançó, és veritat. Bueno, no la sabem. Com se diu? Amigos. Para bueno. Siempre. I ara, Jaume, anem ja a finalitzar el programa. I nosaltres sí. Sempre tenim l'agenda cultural. Anem a proposar què fan este cap de setmana. Que guai. Però avui només en tenim un. Sí. Perquè trobem que el més important i que estirà Marta i Menga allí... Que estirem per allí voltant. Serà a la 27a Fira de l'Oli Novell, dels Cítrics i del Comerç de Santa Bàrbara! Bravo! Bravo! I saps què? Dissabte i diumenge. Sí. Serà el nostre primer reportatge. Sí. Que guai, molt bé. Com sortirà no ho sabem. Sortirà perfecte, sortirà perfecte. Allí estirem, que guai, no? Molt bé. Donarà sí. Un color diferent a la fira. Anirem voltant, mola. Girant, menjant. Sí. Doncs pues bueno, que us esperem aquí a Santa Bàrbara, a la Fira de l'Oli, divendres, dissabte i diumenge. I ara sí que sí, mos despedim, mos ha encantat tindre't en nosaltres. Jo volia dir dues coses, però ja... Sí, perdó, mira, los teus somni ah. I lo missatge d'Antonio. Ai, veus, no me'n recordava això. Vale, des d'aquí, en tots els meus respectes, al senyor Antonio Ollés, que és l'alcalde de Santa Bàrbara, el que jo personalment m'aprecio moltíssim i penso que és un gran alcalde. I no, ara sembla que li vulgui fer la pilota pel que vaig a dir. Vale. Que és, senyor Antonio Ollés, jo estic interessat en treballar en esta casa, a la Plana Ràdio, en combinar-ho en les altres coses que estic fent. I jo crec que, bueno, que podríem arribar a un perfil de contractació... Que fos un win-win per a les dues bandes. Molt bé. Des d'aquí, ho dic en sèrio, eh? Vale, bueno, vale. Ja, des d'aquí ja, dit. Ja es ratificarà. Podem aprofitar per enviar-li un missatge també a Antonio Ollés. Sí, hola, per a dir-li que, ja que està, així... Nosaltres també volem treballar. Claro, a part de que volem treballar... No, vull jo, eh? Ho he dit primer. Una tecnologia més innovadora, unes càmeres que poguéssim moure més i que poguéssim arribar, que la Plana Ràdio pugui arribar més a lluny, perquè se ho mereix. Molt bé.
I l'altra cosa és que el meu somni, per això he dit Miguel Ángel Silvestre, perquè me moro de ganes d'entrevistar-lo, o sigui, és el meu somni. Si i no hi ha manera, jo, no hi ha manera. Jo t'acompanyo. Pues és de Castelló, vale. Ja que no sé, està molt a lluny. Ja ho sé, que és de Castelló, es passa tot el dia a Benicàssim, no hi ha manera. No. Bueno, l'únic que em queda és fer guàrdia 24 hores. Pues sí. No l'has buscat prou, això t'anava a dir. I per això he pensat, vale, pues transforma't en ell i t'entrevistes a tu mateix. Pues també, no? És una opció. Vale, prou. Vale, va. Va, prou que I tinc ja, faena. Mos despedim, mos en despedim. La cançó. En la cançó del dia, com però, sempre. Però avui... Que avui tu la decidiràs i quina cançó em vols que acabéssim i a qui li vols dedicar. Bueno, escolta'm, veig que aquí hi ha poders, perquè anava a triar Ai, mamà, de Rigoberta Bandini i ja està sonant abans de pronunciar-ho. Que fort. I... Com te coneixen. I la dediques a... Ai, això no m'havia pensat, ja estem fora de temps. Claro, ja estem fora de temps. Antonio bueno, Lles? Pues no, exacte, per a que sàpiga que va en sèrio, senyor alcalde, li dedico esta cançó que al final parla de la vida i vostè el que fa és lluitar perquè la vida dels planers sigui millor. Olé! Pues no res, Jaume, moltíssimes gràcies per vindre, per ser el nostre primer invitat. Mos ha encantat. I que jo crec que tornaràs perquè tenim moltes coses que parlar i que se mos han quedat dins del tinte. Quan algú em guanya el rànquing, me torneu a convidar. Vale, a vale, sí, gràcies, sí. Vos adoro, m'ho he passat bomba. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Todas las mamas.